Hola amics Clashers, avui des de Clash en Català veurem el resum de guerra del clan Aioli contra el clan Kutanga, una guerra molt ajustada i guanyada in extremis. Anem a veure-ho. Bueno, aquesta guerra, com podeu veure, va ser una guerra molt ajustada, 53-52. Nosaltres vam aconseguir fer... Ens va faltar un Town Hall 9. Vam fer tots els Town Hall 9, Town Hall 8, ens va faltar el número 6 i els número 10 que tenim que millorar. Vam fer 15 atacs de 3 estrelles, ells van fer 13. Va ser... Ells van fer una bona guerra també. De fet, fins que faltaven 5 minuts al final ells anaven guanyant d'una estrella. Vaig fer un atac jo per empatar 52 i amb Virus a l'últim minut va fer l'atac que ens va donar la victòria. Així que, ja us dic, va ser fins l'últim segon. Anem a veure alguns dels atacs d'aquesta guerra. Començarem amb el número... El vaig atacar jo, jo portava un exèrcit Gobajo, 7 Valkyries. Ja sempre m'han agradat portar Valkyries, doncs ara des de l'últim update, doncs amb més raó, porto una o dos més que abans. Ja que, tot i que els hem baixat un pèl la vida, han fet que l'atac ataqui realment molt de pressa. Començo amb dos golems, faig funnel, aprofito, tiro dos porcs perquè es carreguin tres defenses i em treguin el castell, ja que no sabia el que hi havia, era el primer atac. I, doncs, bueno, veig que hi ha un drac, doncs res, tiro atac normal, tots pel mateix lloc, la reina i dos mags més perquè m'ajudin a matar el castell. Ja que no portava... cap poison. Tiro el Quake per obrir tot el mig i un cop tiro el Quake ja tiro les Valkyries que vagin cap a dintre. El problema de les Valkyries és que es mouen tan de pressa i que són tan petitones que a vegades molts cops es fallen les curacions i no es veuen del tot bé. Sobretot ara des d'aquest update ja et dic, els hem baixat la vida per tant s'ha de vigilar una mica més, sobretot si es troben una doble bomba, doncs ja que realment es moririen bastant de pressa. En aquí vaig tirar la curació bastant bé, les va agafar, tot i que després van marxar, però bueno, bé, va aprofitar bastant bé. Com que vaig veure que anàvem cap a dalt, doncs vaig començar amb els Surgical Gojo per dalt, aprofitant que les defenses estan disparant les Valkyries. I per sota, la reina, com ja m'estava netejant un possible lloc de doble bomba, doncs aprofito, faig l'habilitat perquè em mati les dues defenses i així d'aquesta manera ja em... m'asseguri que no passen per l'altra possible localització de la doble bomba. Un cop això, ja ho veieu, queden dos defenses i en queden molts pocs i una curació que quasi que em sobrava. I les Valkyries encara estan vives, per tant, res, netegem i tres estrelles, ja ho tenim. El següent atac que veurem és el... A l'atac del 7 me'l salto, que és el que vam fer l'últim segon, i el veurem al final. El segon atac serà el que va fer... Ups! Serà el que va fer l'Adrià. Ah, no, també sóc jo. Jo en el número 8. Aquest va ser el que vaig fer quan quedava un minut per acabar la guerra. Però bueno, bé. Tenia uns herois bastant baixos en comparació als meus, per tant estava bastant convençut que aconseguiria fer-ho. Faig el mateix, tiro dos golems, faig funnel, quan les defenses estan disparant els golems, tiro els porcs perquè s'aprofitin, descarreguin un parell de defenses i s'acostin cap al centre per treure'm el castell. Aquest castell era un castell de doble bruixa i mag. Això, doncs, bueno, com que ja sabia que hi havia el castell, doncs va anar bé perquè ja portava els poisons. Perquè les bruixes em fan por, tot i que quan vas amb les Valkyries tot es veu més fàcil, ja que descarreguen els escalets molt de pressa. Porto salt, perquè... no porto els Quakes, em carrego una doble bomba i ja sé on estan els dobles bombes, també sé que està aquí entre la ballesta i la torre i l'antiaeri, per tant només havia d'esperar que una saltés cap aquí, la curació al mig, ha saltat el golem, ha trencat una doble bomba i ja podria començar l'atac amb porcs. Portava un mag, un gegant per fer una mica d'escut i res. Ja surti que el Gojo i van caient les defenses tranquil·lament. Una mica la clau d'aquests atacs és la paciència.
no s'ha d'anar... A vegades t'atabales, vas molt de pressa i és quan normalment la cagues. S'ha de tenir paciència al principi per fer el funnel, perquè les valquíries no es desvin, i després amb el go-hop anar-lo tirant a poc a poc. Tampoc no cal que t'entrin presses ni tirar-los tot de cop, els pots. Aquí al final ja només queden dos defenses, i res, a netejar. Han sobrat bastants porcs. Des que ens han tret els 30 segons extras, doncs ja no proliferen tant els Queen Walks. Però jo continuo pensant que els hem de seguir fent. Els hauríem de, hem de millorar una mica, fer-los més curts potser, però s'han de fer perquè són molt poderosos. Després en veurem un. Sembla que Nano fa un Queen Walk, em sembla. El següent atac que veiem és el de l'Adrià, aquest sí. Aquesta, bueno, una típica d'aquestes bases obertes, quadrades. La veritat és que a mi no m'agrada gaire atacar aquest tipus de bases. Aquí l'Adrià intenta fer sortir el castell, però no surt. I es decideix per iniciar l'atac. S'ho repensa una miqueta, però al final inicia l'atac. També porta moltes valquíries. Només portava un porc per fer sortir el castell i no ha pogut. Llavors doncs ja porta 3 golems i 13 valquíries, que són moltíssimes. I a més porta dos rage, que les valquíries tornaran boja amb el rage. Aquí tira un rage a totes les valquíries, a més surt el castell, que és un castell d'arqueres, que ja ens va bé, i porta una bruixa. Doncs ja ens va bé, perquè les valquíries el rebenten i amb el rage, doncs millor. Tira una curació, les valquíries estan bastant vives, estan totes completament vives, i aquí al mig tira un altre rage, però les valquíries fan... Bueno, doncs se'n van a fer una volta. I el rage no l'aprofiten gaire, però bueno, encara aquí hi ha... Encara potser l'aprofiten al final. L'aprofiten res, una miqueta. Però bueno, és que tantes valquíries... Ara sí que s'han separat una miqueta, però encara té, no sé, 2 o 3 golems que li queden encara aquí enmig dels golems. La veritat és que quan vas amb valquíries els golems són molt... Duro, només s'ha de fer funnel, perquè un cop han fet el funnel, les valquíries ja els adelanten i són elles les que reben els impactes de les defenses. En aquí, per sort, pues, els golems s'han anat cap avall i les valquíries tenen temps a tornar a ficar-se darrere seu. I d'aquesta manera així pues, pot aconseguir les 3 estrelles en aquesta base oberta. Encara li quedava un mag per fer la neteja al final. Però res, això ja està. Molta valquíria, 2 golems, bueno, un golem i 2 golem límites. I el rei, que mira, que l'activa ara. Pues res, 3 estrelles més. Intentarem veure més atacs en aquest vídeo, però tampoc no vull que es faci pesat. Llavors, veurem l'atac del Nano, que Nano porta Queen Walk, que ja us he dit que a mi m'agrada Queen Walk, haig de fer-la més. Tira la reina i les healers, i un mag per obligar que la reina vagi amunt. I res, mentre porta 4 healers. 4 healers, la reina pues, no és molt alta, és una reina 20. Però bé, les defenses d'aquesta base, pues, la majoria són Tom Hall 8. Així doncs, pues ja tampoc no pateix tant. Hi ha 4 healers, jo normalment el faig amb 3. Mentre la reina va fent la seva feina per sota, per l'altre costat ha tirat els quakes i ha obert la base completament per dalt, té accés fins a la reina i l'Ajuntament. També porta 15 valquíries, que 15 valquíries, pues, no és un... una borrada, són moltíssimes valquíries, no... ho destrossen tot. Fa funnel i un cop ja té el funnel per un costat i per l'altre costat tampoc no queda gaire cosa, ja tira totes les valquíries i el rei. Només porta un golem. A mi m'agrada més així, a mi m'agrada més només un golem. Per sort, el castell va cap a la reina, perquè és un drac. Si el drac sempre s'anava cap a les valquíries no hauria sigut gaire bona cosa. Perquè tanta valquíria contra els dracs, tot dolent. Jo normalment quan en un castell hi ha un lava hound,
ja em dona una pista perquè sé que haig d'anar amb Valkyries i sense la reina. Si en canvi, si hi ha un castell amb un drac, ja aquí ja pues, he tratat de pensar com l'has de matar amb la reina. De veritat és que per mi, hi ha molta gent que porta la baja amb els castells, però per mi és no saps de res, perquè vaig tot amb Valkyries i a la baja no pinta res. No fa quasi mal. Les Valkyries, com heu vist, han destrossat tot. El drac no l'ha acabat de matar, però li ha quedat massa cosa i portava dos globus per suport. O sigui que... bastant fàcil. Quan ho tens fet sembla molt fàcil. Però bueno, s'ha de fer i s'ha de pensar primer. El següent atac que veurem és Town Hall 8. Mai fem Town Hall 8, però... aquest és un atac surgical, ojo, també a Town Hall 8, pues, em va fer gràcia perquè jo pues, no, tampoc no havia vist gaires. Jo fins ara sempre veia que el Town Hall 8 feien dracs, full dracs, i no li veia gràcia. Ara, aquest atac és un gojo, pues ja el posem, per veure així també si els Town Hall 8 s'animen a fer atacs més planificats que no full dracs. Ha matat el castell amb els poisons, portava dos golems i ara un cop ja té el rei a dintre i els golems, pues, inicia l'atac gojo. En aquí la veritat és que té molta sort, perquè va amb dos grups de porcs, un per cada banda, i no es mengen la doble bomba que hi ha aquí, sinó que van per forma esglaonada. O té molta sort o està molt ben pensat, però a mi em costaria fer. Tiene una curació i ja queden poques defenses, encara li queden els porcs al castell, que es tira ara, porc 6, que ha pujat del nivell, doncs pues mira, guai. Una curació i res, aquesta base no té res a fer contra els porcs, la veritat. El rei és l'únic que pot molestar-te una mica, però ja quan queden tan poques defenses, ja els porcs el destrueixen ràpid també. I comença la neteja, i això ja ho té. Tres estrelles més. Ups, em quedaré sense bateria. I l'últim atac que veurem ja és el d'en Virus. Anàvem... la veritat és que ja la guerra la donàvem per perduda. Anàvem empatat 52 a 52 a falta d'un minut ja, i no sabíem si en Virus atacaria o no perquè no donava senyals de vida. I la veritat és que el tio va gemejar l'exèrcit i va atacar aquesta base que no és una base fàcil, la veritat, és una base anti 3 estrelles. I tot i que, ja ho veureu ara, tiren 3 golems, tira els mags per fer funnel, i tot i que no els trencamurs fallen, aconsegueix fer les 3 estrelles. La veritat és que va anar amb presses. El que passa que és bo, el tio és bo. El tio és bo i també la sort ajuda. El castell surt, de cop als golems, al final els golems han trencat les parets, ja, o sigui que ja ens han anat bé, tira un rage perquè els marcs s'ajutin a trencar el castell, i per sota comença amb els hawks. Les dobles bombes estan on està la ballesta i els antiaeris. I jo quan vaig estar mirant aquesta base no sabia ben bé com fer-ho per esquivar-los, la veritat. I la veritat és que ell ho fa molt bé, o molt ben pensat, o molta sort, però està molt bé. La clau és aquest sweeper. Aquest sweeper d'aquí està més a prop de l'antiaeri que la ballesta. Llavors fa que els porcs no creuin la doble bomba. Aquí també la base, jo no m'hi he fixat, però un cop ho veus, ja et dic, és més fàcil un cop ho veus. Potser sí que veies que el sweeper aquest ajudava que els porcs no caiguessin a la doble bomba, però jo, bueno, jo no ho havia vist. La veritat és que aquí estàvem tots pendents de què feia ell, i bé, ja ha eliminat totes les defenses, queda una, l'antiaeri. I llavors ja estàvem pendents del temps, a veure si aconseguia fer les 3 estrelles o no, i guanyar la guerra. La veritat és que va estar molt bé, estàvem tots patint, i bé, la cara d'un dels tontos que se'ls devia quedar a l'altre clan també devia ser bona. Però bé, és el que té, Clash of Clans.
Pues res més. 3 estrelles i victòria per a Gioli. Així doncs, fins aquí aquesta edició de Clash en Català. Si us ha agradat, doneu like, subscriviu-vos, si teniu dubtes, pregunteu comentaris, intentarem respondre tot el que tingueu. Així doncs, fins la pròxima. Yeah!